Laura, soc moderadora de la comunitat de centres i educadora del centre educatiu Can Llupià. I amb mi estan Marga Jauger i Landi Morodo. Marga també coordina la comunitat i és pedagoga de la unitat de programes i innovació del departament. I Landi és professor i psicòleg de l'educació a la Universitat Autònoma de Barcelona i és l'expert que ha estat col·laborant amb nosaltres durant el procés del producte de treball de la COP. Avui ens hem reunit, tenim present dos objectius principals. Un primer objectiu, que és el de poder gaudir d'un espai, un temps per nosaltres, pels professionals de centres educatius i també per totes les persones interessades en el treball educatiu en joves, ja que sé que avui ens acompanyen professionals d'altres àmbits. I un segon objectiu és mostrar-vos el treball que està fent la COP des de l'última vegada que ens van reunir en la mostra de les narratives digitals. Un treball que estem fent gràcies a les aportacions de molts companys que esteu aquí presents i és per això que us volem agrair tot el treball que feu, tota la dedicació i tot el vostre suport. Per qui encara no coneix què és la comunitat de centres de justícia juvenil, només explicar-vos una miqueta per sobre. La comunitat de centres forma part d'un programa, un programa de gestió del coneixement del Departament de Justícia, un programa que es diu el programa Compartim, en el suport sempre del Centre d'Estudis Jurídics. I el que fem és crear coneixement corporatiu a través dels coneixements i experiències individuals, realitzant la nostra tasca professional. I el que fem és elaborar productes que ens ajudin, que ens facilitin i enriqueixin la nostra tasca educativa. I ho fem mitjançant una plataforma. Abans fèiem més reunions presencials, però ara és molt més difícil quedar. Llavors utilitzem molt el treball virtual, el contacte mitjançant mails o la plataforma que tenim un blog, un fòrum i les llistes de correu que podem contactar amb tot el grup alhora. I per entendre una miqueta millor el que volem explicar, hem fet una narrativa digital que explica una mica el funcionament de la COP i el que estem treballant. Quan decideixes ser educador, ningú t'explica les situacions que viuràs, les situacions que hauràs d'enfrontar. Però comptes amb la il·lusió i els coneixements per endinsar-te dins el món educatiu. No saps encara per on seguirà el teu camí, fins que un dia et trobes davant d'un món encara per descobrir, els centres educatius de justícia juvenil. El primer dia no és fàcil per ningú. Et trobes amb nous companys, cadascú en la seva manera de treballar, però amb moltes experiències i formació que et motiven a seguir aprenent. Ja estàs davant d'un grup de joves i tens ganes de mostrar que saps fer-ho bé, que tens iniciativa, habilitats, que pots aportar coneixements per enriquir el grup, però necessites temps. Temps per compartir amb els teus companys, per debatre, per fer noves propostes, per escoltar les opinions dels altres. Però és difícil trobar moments i espais per fer això. I de cop, s'obre un altre món, el programa Compartim. Una eina que et dona l'oportunitat i l'espai per poder comunicar-te amb la resta de companys, no només del teu centre, sinó amb tots els professionals que treballem a centres de justícia juvenil. El camí és difícil, però trobem companys que tenen les mateixes inquietuds que nosaltres i comencem a compartir coneixements i a crear-ne de nous. Així neix la guia d'activitats de lleure. També, gràcies al treball de molts educadors, es presenten les narratives digitals que mostren les nostres vivències desenvolupant la nostra tasca professional. I com no volem parar, perquè com es diu, la monotonia és el nostre enemic silenciós, volem continuar compartint i continuar creixent com a educadors. I per aquest motiu, hem elaborat la guia d'implementació d'activitats en centres educatius de justícia juvenil. Una guia que volem que estigui viva, que sigui de tots i per a tots, que sigui una eina que ens doni claus per poder realitzar activitats d'èxit en els joves, que ens faci reflexionar
per adonar-nos què és el que no fem bé si detectem que alguna cosa no funciona i que ens permeti compartir activitats i programes amb altres professionals que realitzen les mateixes tasques que nosaltres. I no volem acomiadar-nos sense convidar-vos a participar en el bloc de la comunitat de centres educatius de justícia juvenil. Volem ser un grup professional cohesionat, perquè volem compartir mètodes, tècniques, experiències, formació i, el més important, els nostres dubtes a l'hora d'educar. Perquè treballar en equip no és una virtut, és una elecció. Laura ha presentat una mica la comunitat de pràctiques. Bé, després que la Laura ha presentat una mica d'aquesta forma amb la narrativa digital la comunitat de pràctica nostra, jo us explicaré breument el treball que ha realitzat aquesta comunitat en l'últim any. No s'escolta. Ai, perdó. Bueno, ja m'heu sentit, no? El que he dit abans, suposo. Bé, durant l'any 2013-14 la nostra comunitat va estar treballant, elaborant i analitzant bones pràctiques que es duien a terme en els centres educatius, bones pràctiques d'intervenció educativa amb els menors. Llavors ens vam ja començar a plantejar, de dir, estaria bé analitzar aquells elements que hem vist que afavoreixen que una pràctica tingui èxit, o també aquells elements que poden dificultar doncs, el que es realitzi de forma exitosa. I aquesta va ser la voluntat que vam tenir per començar a treballar el 2015 identificant aquests elements i recollint-los en una guia que ens podria ajudar les persones que treballen en els centres a implementar les activitats. Això és com, diríem, com el que realitza un viatge i a part de saber on vol anar i què vol visitar, ha de tenir en compte molts factors que poden incidir en que el viatge tingui èxit o no. Factors que tenen a lo millor doncs, preveure què farà si plou molt, qui cuidarà la casa mentre ell sigui fora, en sèrie, una sèrie de factors que influiran en l'èxit del viatge i que potser no tenen només a veure amb què és el que vull aconseguir en aquell viatge. El primer que vam pensar és que hauríem d'adquirir coneixements respecte als factors aquests que incideixen en la implementació de les activitats. I per això vam demanar a un professor de la universitat, el Màrius Martínez, que ens fes un curs sobre l'eficàcia en els espais d'intervenció educativa on podríem començar a treballar educadors i diferents professionals del centre en identificar aquests elements. En aquell moment ja vam veure que hi havia quatre tipus d'elements que els vam agrupar en quatre grups. Un eren els factors que tenen a veure amb els participants, és a dir, amb els menors. Uns altres són els factors que tenen a veure amb els professionals. Tot això l'Andy us ho explicarà després millor quan expliqui la guia. Factors que tenen a veure sobre la pròpia activitat, el contingut que volem mostrar. I sobre la institució. La institució també ens condiciona molt a l'hora que les coses tinguin èxit o no. Vam llavors demanar un expert, la comunitat de pràctiques, vam demanar un expert exterior, que és l'André, que ens ajudés a crear un instrument dinàmic i atractiu per poder fer aquesta guia. I va ser el que ens va ajudar a crear la web que recull tots aquests factors i que us permetrà a vosaltres treballar a l'hora de planificar les activitats. Per què una pàgina web? Doncs perquè és un element molt atractiu, és interactiu, és dinàmic i també ens permet anar incorporant tots els canvis d'una forma molt àgil.
Els professionals van fent aportacions a través d'altres mitjans també. Com ha dit la Laura, ens comuniquem molt per correu electrònic, per Catalunya i tots aquests en aquestes plataformes anem incorporant els elements que van creant la web, que com hem dit no està acabada, eh? És de cara a l'any vinent que l'acabarem. La justificació de la guia, com ja he dit, neix de la necessitat d'analitzar el treball dels professionals quan es plantegen el fer les activitats. L'objectiu és poder abordar aquests factors d'una forma sistemàtica i efectiva i sempre encaminats a poder millorar la intervenció que es fa en els centres. Ara us passo a l'Andreu, que ja mostrarà directament la web i us explicarà el seu funcionament. Bon dia a totes i tots, gràcies per venir. Jo, Laura, et demanaré un canvi de lloc, potser, i així agafo l'ordinador. Sí. Bé, com deia la Marga, com va néixer això? Doncs la Laura i la Marga ens vam reunir els tres per aquesta necessitat que havia detectat molts i moltes educadores de tenir un recurs no només per saber dissenyar activitats, que això ja ho sabeu fer, sinó sobretot per dir... Per què aquesta activitat que està ben dissenyada i que fins i tot ha funcionat en altres moments, avui no ha funcionat? No? Per tenir aquests factors que podem detectar o que poden fer trontollar la implementació d'una activitat. Sí? Ara? Vale. Aleshores, el primer pas era això, definir una mica els factors, no nosaltres, sinó vosaltres, vau participar activament, es va enviar un qüestionari a tots els centres on els educadors i les educadores opinava una mica sobre aquests factors. No? El format d'aquesta guia és, com ja hem dit, és una web on la connexió ara falla. Bueno, va una mica lent, tindrem paciència. Té tres apartats bàsics. Això que us estava comentant, la part dels factors, la guia en si mateix, que ve a ser com una mena de plantilla per poder plasmar o passar en paper o donar forma a la idea d'una activitat, un projecte, un procés educatiu, i els recursos, que aquesta volem que sigui la part més dinàmica, és a dir, és com una mena de base de dades, un sac on anirem penjant, on anireu penjant aquests recursos, aquelles fitxes ja fetes, aquelles activitats que ja heu dissenyat, que ja funcionen, i d'aquesta manera poder-les compartir d'un centre a l'altre o d'un educador a l'altre. És una llàstima haver d'explicar una guia si no es visualitza. Per què? No sé si és la connexió... Bé, la intuirem una miqueta, si no a la part dels tallers ja aprofundirem molt més aquestes parts i les treballarem en petits grups. Què tenim? Tenim a l'inici una breu introducció del per què aquesta guia i bueno, una mica la filosofia que hi hauria darrere. En la part de factors, aviam si des d'aquí sí que em deixa arribar-hi. No. Bueno, en els tallers entrarem. Hi ha els quatre tipus de factors relatius als participants, als joves, els factors relatius als professionals. No? Per què serveixen aquests factors? Són una mica com les claus de l'èxit o del fracàs d'una activitat. És aquelles coses que s'han de tenir en compte i que intuïtivament ja les fem, les tenim en compte, però que de vegades val la pena revisar, sobretot quan poden haver imprevistos. No? El que es deia, doncs una activitat molt ben dissenyada, que realment és molt pedagògica, molt útil, no hem tingut en compte comunicar a la institució l'espai que necessitaríem i per tant se'ns limita aquesta possibilitat, o l'hem dissenyat en un espai exterior i aquell dia plou i no hem tingut un plan B. No? Doncs petits detalls que val la pena tenir en compte i sobre els quals avui els tallers reflexionarem i els acabarem de redactar. Són factors que estan dissenyats per vosaltres, però que falta fer un pas final d'acabar-los de tancar. La guia pedagògica... Prova amb Firefox. No, però ja ho tenim, amb Firefox. Tornaré a carregar en tot cas, però... Mira, ara sembla que sí. Perfecte, com us deia, això és l'inici, aquesta part de factors que estan en els quatre tipus, no? I aquí s'expliquen. Són factors molt breus, la descripció, què vol dir, com potenciar-lo, que és la part que ens interessa,
I després alguns recursos i exemples que ens poden ajudar a fomentar aquest factor. No? En aquest primer exemple és coses que hem de tenir en compte en relació als joves, doncs la motivació, que sigui una activitat que motivi i que es basi una mica en els interessos, no?, dels participants, què vol dir, com ho potenciem, etc. I de cada bloc, relatiu als professionals, etc., hi ha 3 o 4 factors. Això fa un total, no sé si són 14 o 15 factors, no són massa, i breus. Alguns es defineixen en una sola frase i amb 3 pautes, 3 consells per potenciar-lo. Després, tota la part de la guia pedagògica també s'argumenta i és un document descarregable en PDF o en Word. Per què n'hi ha 3? Aquest és, la fitxa d'activitat és el que es faria servir per activitats molt puntuals, activitats senzilletes, de fet ocupa una única pàgina, però ja complementa tot, ja contempla tots els aspectes que s'han de tenir en compte en aquests factors i el fet d'omplir aquesta pauta permet a l'educador o l'educadora que no oblidem aquells punts claus que hem de tenir en compte a l'hora de fer una activitat. Deixaré carregant. La guia pedagògica és similar però per projectes una mica més de gran envergadura o que durin més d'una sessió, que durin setmanes, projectes pedagògics que necessiten més d'una pàgina per ser explicats. I el mateix és una guia. I la grella d'avaluació, que també li vam donar molta importància en les reunions on ja estàvem aquesta guia, també és una pàgina, de fet mitja pàgina, amb 5 indicadors que has de dir sí o no, que la intenció és que es faci servir per avaluar la pròpia actuació. No la pròpia actuació de com has dissenyat, sinó com has implementat i com has portat a terme una activitat dintre d'un centre educatiu. No? Com a recursos són útils en l'àmbit evidentment dels centres de justícia juvenil, però gairebé en qualsevol activitat on hi hagi un procés d'ensenyament o aprenentatge, perquè són pautes que les hem traslladat en aquest àmbit, però que són generals. Què farem aleshores en aquests tallers? Intentarem posar a prova aquests documents, realment validar si són útils, si són massa feixucs, si són pràctics, perquè és la intenció que siguin pràctics, que es facin servir. No és res institucional de tothom ha de fer aquestes fitxes perquè sí, sinó perquè creiem que això és un procés d'aprenentatge. El fet de fer servir aquests recursos o fer servir la guia mentre implementem o mentre avaluem una activitat, creiem que produirà aquest aprenentatge per continuar millorant i que cada activitat que dissenyem després sigui una mica millor. Sí, i per últim, la banda que us deia dels recursos, que de moment està protegida, però la intenció és que sigui oberta o que com a mínim els educadors i educadores sí que tingueu aquesta contrasenya, doncs són fitxes d'activitats creats per altres companys, materials didàctics i materials formatius. Això són bases de dades que es van penjar en documents i que qualsevol persona que estigui connectada en aquesta guia, és a dir, que tingui aquest accés, pugui penjar documents que siguin accessibles per la resta de companys i companyes. La idea és que molts d'aquests documents que es vagin penjant ja tinguin el format de la guia pedagògica que està aquí dissenyada. Ja per últim comentar que té un espai de comentaris per qualsevol persona que vulgui dir estic buscant un recurs sobre com fer aquesta activitat amb aquest tipus de participants o de joves. No? Doncs publicant això, la resta de companys que entren a la guia poden facilitar-li. Doncs mira, jo conec una web que et pot ajudar a buscar això. O sigui, aquesta és una part oberta. I una altra part, també bastant dinàmica, que tenim en l'inici, és un formulari de valoració que també farem servir avui, que és que qualsevol persona que estigui fent servir aquesta guia i vulgui criticar-la o valorar-la, tant sigui positiu com a negatiu, que pugui fer-ho amb un enllaç molt ràpid que respon en 1 minut. I aquestes respostes doncs, es reben a la coordinació de la comunitat i serveixen per canviar. Vull dir, no és una web que sigui estàtica ni molt menys, sinó que a partir de les valoracions que van fent educadors, educadores i resta de la comunitat i el dinamisme i la publicació de nous documents doncs serà una guia dinàmica que s'anirà transformant i que l'objectiu és això, que sigui útil per continuar aprenent mentre estem dissenyant, implementant i avaluant activitats. Aquesta és la intenció i avui avaluarem una mica si ho hem aconseguit o no. Esperem que us agradi i si no us agrada que ens ajudeu a millorar-la. Doncs per part meva ja està. No sé si voleu tancar una cosa. Ens veiem als tallers, no? Sí. No.
Ara haurem d'expujar dalt, oi, Glòria, a la segona planta, i llavors farem a les aules 11 i 12, que farem els tallers per treballar aquesta guia i bueno, fareu aportacions tots perquè, com veieu, encara està oberta i l'hem d'anar millorant.